Germandat del Crist de difunts i ànimes. Crucificat tallat per l'escultor Mariano Benlliure en 1945, participa cada dimarts sant en la denominada processó de sacs, nom popular de la processó penitencial que organitza la Germandat del Santíssim Crist de difunts i ànimes i que té el seu origen en els anys 50, quan va començar a celebrar-se una processó on destacava la indumentària dels penitents, que portaven unes vestes d'arpilleria amb cíngulo de sisal. Però després d'un parèntesi d'uns anys d'inactivitat, és a partir de 1988 quan un grup de jovens crevientins decideixen reprendre de nou la processó i implantar-la definitivament a la Setmana Santa crevientina, en una sèrie de canvis, com per exemple el dia a processionar, que passaria a ser cada dimarts sant, així com unes noves túniques cistercenses inspirades en l'estètica monacal. La germandat participa acompanyada del cor de veus greus, interpretant un fragment de l'himne a la Santa Creu de Venantius Fortunatus, adaptat per Ramon Mas López, així com Velum Templi del compositor crevientí José Alberto Aznar.